Hola, bona tarda, Imma. Gràcies per estar aquí amb nosaltres en la nostra secció de pluralitats. Benvinguda. Bona tarda. Moltes gràcies. Avui us presentem a la Imma, que és la presidenta de l'Orfeó de les Corts. Parla'ns una miqueta de l'entitat, si us plau. Doncs mira, l'Orfeó de les Corts és una entitat, com bé el seu nom diu, de les Corts. Va ser una entitat fundada l'any 1958, o sigui, portem 62 anys en actiu, 62 anys que no hem parat de cantar, inclús en aquesta situació que estem de pandèmia no hem deixat de cantar. I és una entitat, és un cor mixte a quatre veus, amb un repertori molt variat, sobretot de polifonia clàssica, bueno, tot tipus de música coral. En els últims anys ens hem especialitat molt en repertoris com temàtics per donar-li un sentit una mica més complet als concerts, doncs un repertori d'amor, un repertori de la música, un repertori sobre el mar. Ara per la festa major, perdoneu, per la festa major, saps? Per Nadal, que va ser l'últim concert que va poder fer l'Orfeó, per any nou, el concert que fem cada any a l'AXA, doncs hem fet tot un espectacle que explicava una història d'amor a partir d'una sèrie de cançons. Llavors tenim un repertori molt variat i molt distret. La veritat és que això. I amb un tipus de gent, que jo crec que és una cosa molt interessant de parlar de l'Orfeó de les Corts, molt variat també. O sigui, l'Orfeó de les Corts, per exemple, jo que sóc una persona no nascuda, evidentment, amb aquest accent que tinc de Lleida, no sóc nascuda al barri de les Corts, però porto 25 anys visquent al barri i per mi l'Orfeó i per molta gent que ara està forma part de l'Orfeó ha estat un eix aglutinador del barri. És a dir, ens ha fet sentir, els que hem vingut de fora, com molta gent de Barcelona, molta gent de les Corts, forma part d'una entitat com l'Orfeó de les Corts, ens ha fet sentir una mica del barri. Cantar durant molts anys, vam estar cantant a Can Déu, per nosaltres Can Déu és un centre cívic que ens l'estimem amb molt carinyo, perquè va ser el centre cívic on vam cantar durant molts anys, ara estem cantant a Tomasa Cuevas, però al final, cantant aquests espais públics, ens permet encara ser més de les Corts. Llavors, té aquesta doble variant, no? Se forma part de l'Orfeó de les Corts. Ets cantaire i fas música, però també ets del barri de les Corts. Et puc preguntar més o menys si quants components sou? Quantes persones sou? Ara mateix crec que són 42. Són 42 i crec, t'ho dic així una mica més o menys, crec que hi ha 28 dones, més o menys, 14 contralts, 14 soprans, 7 o 8 baixos i 4 o 5 tenors. Des d'aquí també emplaço que qualsevol persona que es vegi amb ganes de cantar i de passar-s'ho bé, de venir a formar part de l'Orfeó de les Corts, que tothom que tingui una mica de sentit musical i ganes de cantar, i és benvingut. O sigui, és una entitat completament oberta, no està tancada, sí. O sigui, es pot anar afegint gent que tingui coneixements musicals. I suposo que durant tots aquests anys doncs, heu anat augmentant, suposo que veu començar sent poquets, no? Doncs mira, la veritat és que una entitat que té 60 anys de vida ha tingut molts alts i baixos. O sigui, va tindre uns anys, al principi, doncs, molt vinculat al barri de les Corts, amb poqueta gent de les Corts. Va tindre als anys 70 uns anys de molt boom, on hi havia un volum de cantaires molt joves, que també això és molt important per una entitat, que van estar tirant molt endavant. Als anys 80 va haver una baixada. Jo em vaig incorporar a l'Orfeó de les Corts, crec que l'any 93 o 94. Llavors crec que hi havia 18 cantaires a l'Orfeó de les Corts. Era una època on el món coral havia anat molt de baixa. I ara torna a estar en un moment molt, molt maco, molt de, no només l'Orfeó de les Corts, sinó l'Espiga, l'Escola Ítaca, els Quòrum, que també sempre ha estat una coral del barri d'un grup molt reduït, també estan ampliant. I això ens anima molt perquè sembla com que el cant coral torna a estar de moda, sí. Correcte. I ara que parlaves dels assajos, clar, vosaltres teníeu una rutina d'assaig. Imagino que quan vam arribar el 13 de març, que tot es va parar, què vau fer? Com vau seguir? Doncs mira, d'entrada, sí, nosaltres portàvem una rutina, nosaltres assajem un cop a la setmana, els dimecres, durant totes les setmanes de l'any, menys a l'estiu. Quan arriba l'11 de març va ser l'últim assaig, i amb aquella poca cosa que no sabíem si anar a assajar o no perquè estava tot aquest rum-rum. I el 13 de març, bueno, esperem aquells 15 dies, no?, que semblava aquells 15 dies que havien de ser d'estat d'alarma, que bueno, ens quedem tots a casa, però ens plantem a la primera setmana d'abril i ens reunim la Junta i decidim què fem.
no? Què fem amb l'Orfeó? Si l'Orfeó és una entitat viva, amb uns socis, i havíem de buscar una alternativa, o, clar, o sigui, jo sempre explico que el que no ens podíem permetre, o crec que com a entitat no ens podíem permetre, és desendollar l'Orfeó de les Corts al març del 2020 i tornar-lo a endollar a l'estiu del 2021. O sigui, això no ens ho podíem permetre, perquè precisament estàvem en un moment molt bo. Llavors, bueno, vam estar mirant què estava fent l'altra gent, i havia molt, bueno, nosaltres, evidentment, teníem contacte amb moltes corals, tant d'aquí com de fora, i llavors l'alternativa que se'ns va acudir era fer reunions, fer assajos amb Zoom. I dius, a veure, un moment, com s'explica això? Perquè al final, quan nosaltres, de fet, jo d'aquí una hora tinc un assaig de control, jo soc control de l'Orfeó, llavors què fem? O sigui, des del mes de març nosaltres ens portem reunint per cordes, amb la directora, una hora cada setmana, i assagem cadascú només sentint la nostra veu, perquè evidentment, si ens posem a cantar tots alhora, depèn de la qualitat de la wifi, etc., no arriba el so clar, al mateix temps a tot clar. Arreu. Per tant, un dia ho vam provar i, oh, Dios! I era caòtic, no? Un grigall. Llavors, hem descobert, o sigui, és evident, això no és una manera de cantar per una coral, perquè el fet de coral és cantar tots junts. Però el que hem descobert com a cantaires és que assajant així ens descobrim a nosaltres com a cantaires com canta cadascú, prens molta atenció, doncs, aquí respirem, aquí veus que no arribo. Llavors li diem, ei, que no arribem. No, però aquesta nota és més... Llavors estem treballant les peces d'una manera... Més personalitzat. Baixant el detall, clar. Que després, quan les poses en comú, uau! Que sona millor, no? Inclús. Sona millor perquè som més bons cantaires, perquè ens han... polim coses. O sigui, tota aquesta fredor que té entre cometes de dir, jo ara agafaré una partitura i em posaré a cantar sola a casa meva, després te repercuteix. També van ser molt, perquè normalment quan estàs en un assaig que segem les quatre cordes, ara canten les contrals, ara canten els baixos, llavors al final queda tot el temps repartit. Ara tens una per tu. Llavors, en una hora, brum, prepares una peça. O sigui, li heu sabut trobar la part positiva també d'això, sí. Evidentment. Llavors, com han compensat això? Perquè al final això era més pesat. Com han compensat? Doncs a l'estiu, el dia de la música, que és el 21 de juny, vam decidir que faríem un vídeo d'aquests que bueno, se n'han vist molts, de cadascú es va gravar des de casa seva, amb una vergonya horrorosa, perquè és horrorós posar-te allà davant d'una càmera i cantar tu sol, perquè penses que cantes fatal, que has quedat lletja. O sigui, és horrorós. Però després, quan ho muntes, i jo recordo quan la directora ens va passar l'àudio, només l'àudio, quan va juntar totes les veus, sense polir ni res, va ser molt maco, per als que ho vam veure, va ser molt maco. Va ser maquíssim. I després, durant l'estiu, ens va sortir la disjuntiva de què fèiem per la Festa Major. Per nosaltres la Festa Major és el nostre concert. Si l'Orfeó sempre ha fet el seu concert principal el dissabte de Festa Major. I llavors, clar, vam parlar amb el districte, i clar, tal com estaven les coses, i menys, clar, el fet de cantar. O sigui, cantar és... Sí, sí. Ara mateix és una professió de risc, sí, perquè l'expulsió de l'aire és horrorosa, hem de tindre no sé quants metres quadrats per cantar aire, llavors, clar, si no podíem fer assajos, no podíem fer concerts, havíem de buscar una alternativa. Llavors, l'alternativa que se'ns va córrer, vam pensar, bueno, posem un vídeo, no?, de quadradets, però després vam dir, fem un vídeo de quadradets, però és que és la Festa Major. Clar. I llavors vam dir... Bueno, a veure si podíem fer, doncs anar a fer una toma de quatre coses del barri i combinar les dues coses. I al final, com que estàvem en una situació que més o menys podíem sortir i podíem fer coses, doncs ens vam reunir un diumenge al matí amb la plaça de la Concòrdia completament buida, que és una cosa bastant inèdita, doncs vam matinar molt i a les 8 del matí vam fer una gravació. Evidentment, les veus que se senten en aquest vídeo estan gravades a casa. Aquesta veu, aquesta gravació no surt allí gravada al carrer. Cadascú es va gravar a casa i d'allà vam fer com, entre comedes, un playback. Sí. Però per mi no va ser el maco que ha quedat aquest vídeo, perquè a més vam posar una rosó jove. Era una cançó, la rosó és una cançó tradicional de tota la vida, un pèl, entre cometes, passada de moda. Però clar, nosaltres li vam donar un to de videoclip. Si vosaltres ens vau obrir Can Déu perquè entrés el nostre pianista a fer... Perquè per nosaltres Can Déu també significa molt les Corts, tots els centres signifiquen les Corts, però Can Déu al final està al cor de les Corts. Llavors, per nosaltres era important que el pianista pogués entrar, que la Rosó prengués un cafè a la cafeteria,
Bueno, li va donar tot un aire de videoclip, que no era el típic vídeo de quadraditos, que n'hi ha molts, però nosaltres volíem fer pues, un concert o una cosa diferent per la Festa Major. Crec que el resultat, bueno, estem hiperorgullosos. I suposo que era molt important també el fet de que us tornau a trobar, no? Imagino, era la primera bueno, vegada, després suposo que tornau a fer Si quan ens han posat tots allà en disposició i vam fer la primera nota, o sigui que per primera vegada en 8 mesos et sents cantar allò que tu havies cantat a casa, que et senties horrorosa, que deies feina, no, que sent... i de cop va ser, o sigui, el subidón que vam tenir com a Orfeó aquell diumenge al matí, ja va ser impressionant. I ara les ganes serien, o sigui, voldríem combinar, si la situació ens ho permetés, aquests assajos virtuals amb un assaig mensual a l'aire lliure un diumenge al matí, perquè així posem en pràctica una mica el que hem assajat durant aquests assajos virtuals, i un diumenge al matí a l'aire lliure, amb tota la distància, doncs en una plaça, en un parc, en un lloc que tampoc molestis molt, però que ens puguem posar a cantar i a sentir-nos una mica Orfeó, perquè al final el que necessitem és sentir-nos Orfeó. I ara doncs, bueno, estem una mica a veure si es baixen una mica totes aquestes dades tan dolentes que tenim ara i poguéssim, doncs, això a meitat de novembre, etc, inclús muntar un petit concert de Nadal és per Nadal o per Any Nou, o sigui, muntar alguna cosa al carrer per sentir-nos nosaltres i per portar una mica l'Orfeó al barri, que al final és el nostre sentit una mica. Perquè ara la situació, ara mateix, en aquests moments, no parlo de lo que pot passar potser en unes hores o en uns dies, no? Perquè les notícies avancen molt ràpid i les mesures també canvien molt, molt ràpidament. Ara, actualment, les corals us podeu reunir? Les corals, o sigui, de fet, hi ha un comunicat avui mateix de la federació. Nosaltres tenim un dia, evidentment, el Procicat ha passat per la federació de les entitats de Cant Coral. Llavors, hi ha entitats corals que s'estan reunint amb moltes precaucions, però molt poques corals estan. Nosaltres personalment no. Però amb grup petit, potser? Amb grups petits, amb 4 metres quadrats per cantaire i amb ventilació total. I mascareta llavors, n'heu d'utilitzar o no? I amb mascareta. I amb mascareta. I amb mascareta. Llavors, és horrorós. Ja m'ho imagino. És horrorós perquè al final tu fas molta expulsió d'aire i també n'agafes molt. No. Llavors, has de cantar amb mascareta quirúrgica o FP2, llavors... l'aire que et queda aquí. Llavors, nosaltres ho vam estar valorant i volíem tornar, però al final nosaltres som una entitat que depenem, no tenim seu pròpia, llavors depenem dels espais públics, i els espais públics com el centre com Can Déu, com Tomasa Cuevas, com Pere Quart, etc. Ara mateix doncs, estem tancats. A veure, no estem tancats, a veure, tenim les portes obertes. No, però no es poden fer activitats... D'aquest tipus, perquè en canvi el que és cultura ara de moment, a veure, concerts, cinema o espectacles, sí que podem fer amb un grup reduït, però el que és com grups fets, estables, diríem, no? Ara mateix està limitat, per això volia saber... Doncs això, suposo que aneu seguint totes les notícies i que... Sí, nosaltres ens hem anat... De fet, nosaltres durant el juliol vam fer un protocol per adaptar-nos al més... Inclús dèiem doncs, partir la coral, doncs una setmana assajarà una part de la coral, una altra setmana assajarà l'altra part de la coral, per no estar tots, per tindre espai... Però al final, davant de la situació i tot, vam decidir... Al final, és que cantar és molt arriscat. Ja. De fet, hi ha hagut casos de corals que han tingut brots importants i llavors tampoc volem assumir aquest risc. Al final, l'Orfeó... Hi ha molta gent gran, també. O sigui, hi ha un volum important de gent de més de 60 anys i llavors també hem de ser cauts en això. Clar. Llavors, clar, nosaltres no som un grup que toquem, si ens diguéssim a tocar la guitarra, doncs estàs callat, però que al final llancem molta partícula i llançaríem directament a la directora, que tampoc... És una activitat llavors, de risc, podríem dir ara mateix. Llavors, sí. Llavors, davant d'això, doncs vam decidir, com que al moment dels assajos amb Zoom ens estan anant bé i ens mantenim... Una cosa important, més enllà de si cantes o no cantes, és que ens manté com a grup. O sigui, jo ara ens veurem i llavors, com estàs? I com... Bueno, doncs ens veiem les cares, llavors és evident, no és la millor situació. És una situació pèssima per al cant coral. No, nosaltres com a Orfeó doncs, li hem volgut donar una mica la volta. O sigui, és això, no? Doncs ens veiem un cop a la setmana tots, de tant en tant fem trobades com d'oci, no? Que ens connectem tots alhora, que llavors allò és... Una mica que pugui,
però al final també està bé veure't una Clar. mica tot. Llavors, bueno, entre la cançó que vam fer a l'estiu, la trobada que vam fer al setembre, si ara d'aquí un mes podríem fer una cantada al carrer de tres o quatre peces, doncs amb això portarem el fuego el 2021 i el 2021 esperem que sigui... Esperem tornar a això, a agafar, poder tornar a fer assajos, ni que siguin per cordes, parcials, per grups, però tenim moltes ganes, la veritat, de tornar-nos a sentir com a grup. O sigui, jo considero personalment que ens hem adaptat bé a la situació perquè no hem deixat de fer la nostra activitat, que és cantar. Hem continuat tenint presència al barri perquè els vídeos al final també et donen una continuïtat de que l'Orfeo continua sent una entitat, no? Però el nostre ADN és cantar quatre cordes amb gent a dins, ara mateix no podem fer-ho. Llavors, ens mantenim... Bueno, us manteniu actius perquè és una activitat que a vosaltres us omple, que realment és necessari per les persones. Aquí està. El fet de... ja no és només el fet de cantar, és el fet de les trobades, de la proximitat amb la gent que al fi i al cap tothom necessita, no? I la cançó, per dir-ho d'alguna manera, o el cantar és una excusa, que no és una excusa, sí, però... Sí. Perquè a més us agrada la música, però no deixa de ser ara mateix és l'excusa, no?, per poder-vos trobar, ja sigui doncs, digitalment, que és com podem fer-ho, però realment que hagueu continuat, doncs és un plaer perquè sí, hi ha sí, moltes entitats que a vegades no saben com reaccionar, com sortir-se d'això, no? O no tenen els recursos, que a vegades també pot passar. Bueno, sí, aquí també una altra veritat és que entre que també hem creat nosaltres una intranet interna per tots els cantaris de l'Orfeo, on hi ha totes les partitures, on hi ha tots els àudios, on tothom amb aquest material pot estudiar des de casa. O sigui, això és una cosa que no ens havíem plantejat mai. Clar, nosaltres arribàvem els dimecres, repartíem les partitures, clar. Qui volia gravar la sessió se la gravava, però ara tenim tots els àudios. O sigui, hem fet també un pas de transformació digital de l'Orfeo que més ara no teníem. Hem millorat la web, llavors ens han posat les piles també. Bueno, inclús perquè... Perdona, inclús suposo que com tu em dius, hi ha gent que potser és gran, no? I que potser el tema de les xarxes o bueno, hi ha una escletxa digital que encara hi és, encara perdura, no? I poder acostumar a aquesta gent a pues això, a estar en la xarxa i estar és no és fàcil, tampoc, i és també un esforç i un aprenentatge que està... Ha estat un repte, Ha estat un repte, perquè, evidentment, nosaltres, si hi havia gent que no té ordenador, o persones grans que estan soles i que, bueno, doncs ha anat algú a ajudar-los a descarregar l'aplicació, al final el mòbil en té tothom, i la veritat és que ha estat un repte, i jo n'estic hiperorgullosa, que la majoria, o sigui, no s'ha despensat gairebé ningú de l'Orfeo. Llavors, per mi, hosti, això és un repte i una sort, perquè, de fet, ho vam estar parlant a nivell de gent, clar, estem fent un pas que no tothom és capaç d'assumir-lo i la veritat és que la gran majoria de gent l'ha assumit i n'està molt contenta i molt satisfeta. I jo personalment, com a presidenta, bueno, estic superorgullosa d'aquesta gent, no? Que dius, pues sí senyor, no, és el seu WhatsApp, es descarreguen els àudios, s'han de descarregar l'aplicació, es connecten... Bueno, Al principi, evidentment, hi havia molts dubtes, però també està l'altra gent per ajudar. I en aquest sentit han pogut bueno, salvar això, sou un grup, sí, i realment per tot, i no només per cantar, sinó també per ajudar-vos, i realment us fa estar on esteu ara. O sigui, això és indiscutible. Jo, Imma, doncs, com a Centre Cívic Can Déu, t'agraeixo que hagis acceptat estar en aquesta secció. Que seguiu, o sigui, us animo a que seguiu, o sigui, que realment aneu fent coses a les xarxes ara per ara, doncs ja sabem que és el primer de tot, o sigui, ens hem de cuidar i hem de cuidar els altres, això sobretot. I bueno, esperem, creuem els dits, esperem poder-vos sentir en directe molt aviat i que les mesures que es puguin anar fent doncs es vagin obrint una miqueta a partir de... quan sigui, no? Però que es vagin obrint una miqueta perquè vosaltres també, doncs, de mica en mica us pugueu anar adaptant i també us aneu puguent trobar, encara que sigui amb grups reduïts. I... Doncs per la nostra part, Marta, moltes gràcies per donar-nos veu, perquè al final també és una altra veu important al barri i també
m'ajunto en el teu desig de que puguem tornar a Can Déu a cantar i és el que coses anava pel dir. Barri. Jo ara et dic des d'aquí que sempre que hi hagi possibilitat per aforament, perquè ja coneixes la sala d'actes, ja coneixes tot, per possibilitat, doncs que als centres estem aquí. Doncs ja hi comptem. Moltes gràcies, Marta, per l'oportunitat. Molt bé, Imma, igualment. Moltes gràcies. Seguim en contacte. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu. Adéu.